El govern de Niu ha presentat unes ordenances molt semblants a les de l'any passat. Destaca la creació d'una taxa per les terrasses d'establiments de restauració que ocupen terreny públic. D'aquesta manera, si la terrassa funciona tot l'any, els propietaris hauran de pagar anualment 10 euros per metre quadrat ocupat, mentre que si es tracta d'una ocupació puntual seran 5 euros al metre quadrat. L'alcalde Josep Cuc ha qualificat els preus de moderats i ha explicat que calia regular les terrasses, ja que fins ara no s'havia fet. Un altre tema sobre la taula ha estat la modificació de la taxa per recollida de deixalles, que incorporarà una nova bonificació pels establiments ubicats a muntanya, lluny dels espais on aboquen el rebuig. Fins ara pagaven el mateix que qualsevol altre establiment, prop de 721 euros anuals. Amb aquesta bonificació obtindran un descompte del 25%. Les ordenances s'han aprovat amb el vot positiu del govern de Niu i l'abstenció dels dos grups de l'oposició, PSC i Esquerra. Els dos han coincidit en explicar que resten a l'espera de rebre més informació per poder presentar les delegacions pertinents.